Avui el que ens dedicarem és a fer una sèrie, un conjunt de reflexions sobre per què un objecte el podem anomenar artístic, què fa, què li dona la categoria, el substantiu d'artisticitat. En definitiva, com veieu en aquest títol, per què un objecte artístic és artístic i no un objecte normal, i viceversa, perquè un objecte quotidià normal no esdevé artístic. Aquesta serà la reflexió que us proposo en aquests moments. Bé, d'entrada, si agafem qualsevol o moltes de les obres contemporànies, la sensació que hom sol tenir és d'una certa estranyesa. Davant d'una obra com aquesta, un quadre pràcticament immens i pràcticament blanc, què ens suggereix, què ens diu, de què tracta, per què està aquí, què hi podem fer nosaltres com a espectadors davant d'aquest objecte? El normal és pensar, i molta gent ho diu, que és una presa de pèl, que això també ho sé fer jo. Bé, intentem nosaltres preguntar-nos què fa que aquest objecte tingui una qualitat que l'anomenarem artística. Un exemple trivial i simple és aquest llistó, una obra del Tom Friedman, que és 2x4 de l'any 90, un llistó de fusta pintat amb acrílic per tal que s'assembli al màxim a un llistó de fusta. Per tant, és una obra que des de la perspectiva del plantejament aristotèlic i de la teoria de la mímesi seria una obra absolutament artística, perquè és la màxima similitud de l'objecte amb un objecte real. Per tant, seria la imitació màxima d'un llistó respecte d'un llistó real. Si veiem el preu, l'any 2000 va ser venut per Christie's de Nova York per $25.850. Aquest seria un altre tema que l'enfocarem en una altra ocasió sobre el preu i el valor de les obres, en particular de les obres contemporànies. La pregunta és, per tant, què té aquest objecte que li dona la qualitat d'artístic? Bé, d'entrada, davant d'un objecte podem tenir diverses percepcions, ens hi podem posicionar de diverses maneres. Per exemple, imaginem que ens trobem amb aquest text en línia A del Palau de Cnossos del segle XVI abans de la nostra era. Què podem fer davant d'aquest text? Doncs, com que és un text que encara no està desxifrat, per tant no sabem què hi diu, ens podem quedar simplement amb una visió de l'objecte i veiem doncs el seu color, veiem unes línies, veiem que algunes es repeteixen, podríem parlar d'un cert ritme, d'una certa simetria, de que algunes doncs figures en forma desinvertida doncs són elegants, són boniques. Clar, ens quedem purament amb una mirada superficial, diríem estètica, en el sentit de percepció, que és el que vol dir en el fons etimològicament la paraula estètica, i per tant ens quedaríem només amb la forma, amb l'element més exterior. Bé, passem ara al següent exemple, és aquesta obra de la Barbara Kruger, Compro, per tant existeixo, una fotografia sobre vinil de l'any 1987. Clar, aquesta, si sabem mínimament anglès, ja la sabem llegir, però no n'hi ha prou amb saber-la llegir, sinó que caldria entendre què és el que ens està dient. En aquest cas és compro, per tant existeixo, però tampoc n'hi ha prou només amb saber llegir, sinó que cal saber interpretar. Si no ho coneixem, la famosa expressió del cogito ergo sum de Descartes, existeixo, penso, per tant existeixo, no entendríem l'element irònic, no entendríem el contingut de l'obra de la Barbara Kruger. Aquesta substitueix el fet de penso i per tant existeixo per compro i per tant existeixo. I a més, no només el fet en concret de la frase, sinó també l'ús de la tecnologia de la publicitat. Es tracta d'una fotografia emmarcada en el qual hi ha un text que ens recorda molt doncs els anuncis publicitaris. Per tant, la Barbara Kruger juga amb un element típic del consumisme actual criticant precisament aquest consumisme. Per tant, diríem que davant d'una obra
El que hem de fer és mirar, llegir, entendre i interpretar. Sense alguna d'aquestes, diríem, actituds o d'accions, ens serà complicat saber per què aquella obra és una obra d'art. Per saber llegir art, òbviament cal saber llegir, no n'hi ha prou amb saber mirar. I per interpretar, per saber el significat, per entendre el contingut, per això veurem al final d'aquesta presentació la necessitat d'estudiar història de l'art. I finalment, amb la recta final, per què en el fons hi ha coses que són considerades obres d'art i d'altres que no? Hi hauria una pregunta que ja es va formular Danto fa anys, que era: dos objectes absolutament iguals, un pot ser una obra d'art i l'altre no, un pot ser considerat obra d'art i l'altre no. On està la diferència? On rau, per tant, l'artisticitat? On està l'element que diferencia un objecte d'una obra d'art? Bé, d'entrada, simplificant, hauríem de dir que l'objecte d'art no apareix fins al segle XVIII. És a dir, abans hi havia imatges, imatges de pietat, imatges de propaganda política, imatges de propaganda religiosa. És a dir, davant d'una imatge, abans s'hi resava. Val? Què passa en el segle XVIII? Que apareixen als museus. L'obra es treu del seu context i es posa dins una vitrina. Imagineu-vos per un moment a Catalunya que la Mare de Déu de Montserrat la baixessin de la muntanya i la posessin al Manac. Quanta gent hi aniria en peregrinació? Quanta gent hi aniria a resar-hi? Clar, si ja no té la funció per la qual havia estat creat, que és despertar la devoció, despertar una emoció, connectar amb uns plantejaments i amb uns dogmes de difícil comprensió, i per això la pintura els podia fer molt més fàcils d'entendre, doncs la gent que aniria al museu el que veuria ja és una forma, ja veuria només uns elements, una escultura, una talla d'una època romànica, i per tant no se li ocorreria resar-hi. És a dir, resar a la Mare de Déu de Montserrat quan està a l'església de Montserrat té sentit. Resar a la Mare de Déu de Montserrat quan està a un museu no té sentit. Per tant, què és el que li doni l'artisticitat a la imatge Mare de Déu de Montserrat? El fet d'estar a un museu, el fet de treure-li tot el context significatiu, de treure-li tota la funció per la qual va ser produïda i reduir-la a una mera contemplació estètica. Per tant, diríem, el problema que tenim avui en dia és que molts museus són creats, sobretot museus d'art contemporani, perquè els artistes creïn objectes que d'entrada són objectes d'art. És a dir, no són objectes que expliquin una història, que tinguin una funció, que serveixin per parlar a la gent d'una determinada història, sinó que fan objectes per a ser contemplats. I clar, un objecte que l'única funció bàsicament és ser contemplada o ser contemplat, doncs clar, és molt més difícil d'analitzar que no pas un objecte del qual sabem quina va ser la seva funció, quina és la seva història, a qui s'adreçava, qui era el mecenes, etc. etc. Per tant, com davant d'aquestes obres ens podem posicionar? Com podem analitzar una obra d'art en general? Doncs bé, és interessant recuperar la idea d'Einstein quan parla del mètode científic. Ell deia, i posava com a exemple, un rellotge. Imaginem-nos que tenim un rellotge dels d'abans, de polsera, on hi ha uns números, unes xifres, on hi ha unes rodonetes, on hi ha unes fletxes, una va més ràpida, l'altra va més lenta, on hi ha fins i tot doncs, uns altímetres, on hi ha cronòmetres, on hi ha una llumeta. Bé, què ha de fer el científic? Crear un model que expliqui per què aquest rellotge, per què això que veiem, funciona com funciona. Per què hi ha una fletxa que va més a poc, una que va més ràpida, unes que van molt ràpides, quan s'encén la llumeta, sabent, però, que mai podem obrir el rellotge per veure quin és el seu mecanisme. Això és el que es diu crear un model. Un model intenta explicar allò que veiem. Sabem que potser mai podrem veure allò que intentem explicar. És el cas dels electrons o de moltes de les subpartícules atòmiques actuals.
No s'han vist, en tenim gràfiques, però no s'han vist i en canvi sabem que existeixen i s'estan creant models, recordeu el famós bosó de Higgs, que és una hipòtesi que no ha estat comprovada fins fa poc. Per tant, aquest seria la idea del que fa un científic, crear models. Doncs bé, en el nostre cas és exactament el mateix. Fixeu-vos-hi en aquest conjunt de rellotges que teniu aquí. Diríem, l'actitud, per entendre'ns, del turista seria: oh, que maco, que elegant, aquest me'l posaria, aquest no me'l posaria, mira aquest quina gràcia té. És a dir, aquest m'agrada, aquest no m'agrada. Molta gent davant d'una obra d'art es queda amb la idea de me'l penjaria a casa o no, m'agrada o no m'agrada, em desperta tal o qual sentiment. Per tant, es queda purament veient l'esfera, veient les fletxes, veient els colors, veient la forma. Però no sap per què allò funciona d'aquesta manera. No té cap model per entendre què és el que fa que aquell rellotge funcioni de la manera que funciona. Estudiar art vol dir saber crear models per entendre què hi ha darrere del color, de la forma, del moviment, és a dir, de la pura superfície. Aquesta seria la gran diferència entre el turista que es queda amb la idea de m'agrada o no m'agrada, o això em desperta tal sentiment, cosa que diu molt de la persona, del receptor, però no diu res de l'obra que està veient. D'acord? Perquè no totes les obres desvetllen les mateixes emocions i sentiments a gent diversa. Doncs bé, crear models seria, per tant, l'últim aspecte d'aquesta evolució que hem dit de mirar, llegir, comprendre, interpretar i finalment crear models per realment captar quin és el contingut de l'obra en qüestió. Per tant, a la pregunta què és el que fa que un objecte sigui artístic, podem respondre la intenció de l'autor, les seves habilitats i competències, o bé l'objecte té unes característiques, unes propietats, unes textures, etc., etc., o bé en la mirada de l'espectador. L'exemple que havíem ja insinuat de les caixes Brillo d'Andy Warhol, que fa que unes estiguin en un museu, en aquest cas la National Gallery de Canadà, i en canvi les altres doncs, estiguin en un supermercat. Què és el que tenen de diferent? Què fa que unes siguin considerades obres d'art i les altres no? La intenció de l'artista, l'objecte en si o la mirada de l'espectador? Teories que hi ha, moltes. Aquí simplement situarem per acabar que una d'elles és la teoria institucional, és a dir, art és tot allò que els museus, galeries, historiadors, etc., etc., diuen que és art. Per tant, un objecte és artístic quan el món de l'art el considera artístic. Per tant, si és acceptat com a art, és art. Si un objecte no és acceptat com a art, no és art. Aquesta seria la teoria anomenada institucional. Problema, què passa amb aquelles imatges que algunes vegades s'han considerat art i d'altres no? O agafem l'exemple perquè en el barroc es van tapiar els frescos romànics perquè no agradaven, però no eren considerats bells, no eren considerats adequats per estar a l'església. L'altra teoria fonamental durant molts segles, la de la mímesi, l'art com a imitació de la naturalesa, com a imitació dels actes de la vida humana. Per què? Perquè segons Aristòtil, el llibre La Poètica, imitar agrada, imitar una cosa natural és plaent, etc., etc., l'aprenentatge es basa en la imitació, per tant la mímesi seria l'element fonamental. I a través d'aquesta imitació podem educar sentiments, podem educar a les persones. Bé, el tema està en que l'art pràcticament mai ha imitat res, sempre ha construït noves realitats, ha construït noves maneres de presentar-se, ha construït nous models d'entendre, d'interpretar i de relacionar-se amb la realitat. Finalment, la teoria de Danto, que parla de que la fi existeix la fi de l'art en el sentit no de que ja no s'està fent art, sinó de que actualment objectes d'art i objectes quotidians ja són pràcticament irreconeixibles. Ja no sabem on està un objecte d'art i on està un objecte d'ús quotidià. Aquesta seria una mica simplificant la idea de la mort de l'art. El problema segueix una mica ara
en els termes de, bé, hem parlat de llegir, de comprendre, d'interpretar, de crear models. La pregunta és, però, com les obres d'art comuniquen el seu significat, comuniquen el seu contingut? Bé, això seria, per tant, tema ja d'entrar a estudiar història de l'art i veure com es creen les diferents interpretacions. Moltes gràcies.